Benvinguts novament al programa Plena Actualitat d'Olot Televisió. Després d'aquesta campanya curta de les eleccions generals, doncs, torna al programa i avui hem convidat el portaveu del PSC a l'Ajuntament d'Olot, Josep Guix, benvingut. Què tal, com esteu? I bé, diem, estem en ressaca d'aquesta campanya express per les eleccions generals. A Olot el resultat del PSC ha estat d'uns 2.200 vots, són 600 menys que fa 7 mesos, al mes d'abril. Sí que veiem que altres forces no independentistes, doncs, sumades, no arriben als 370 vots de més respecte a les passades eleccions. A què atribueix, doncs, aquesta baixada lleugera de vots pel que fa al PSC a la ciutat? Bé, en tot cas, doncs, gràcies i cansats. En primer lloc, doncs, m'agradaria agrair als nostres votants, agrair també als simpatitzants, als militants, l'esforç que han fet aquests dies per estar, doncs, en campanya i per estar, sobretot ahir, a les taules com a apoderats, recollint els vots, etc., que es va acabar molt tard ahir, va ser una nit llarga, sobretot pel tema del Senat, que va costar molt d'acabar de quadrar, però en tot cas agrair a tota la gent, doncs, que ens ha votat i ens ha fet confiança. Sí que és veritat que tenim una baixada de vots, però això nosaltres el que fem és ho assignem a la baixa de participació, baixem 3-4 punts de participació, i per tant el nostre prop votant... De 5, de fet, sí. Prop de 5, per tant el nostre votant està menys motivat, diguéssim, en aquests moments, en aquestes eleccions, potser està cansat de les altres, etc., i per tant hi ha certs votants que diuen, doncs, no van anar a votar, i per tant hi ha aquesta baixada de participació i baixem uns quants vots. Creu que... Però en principi jo penso que amb la participació mateixa mantindríem l'estatus del vot. La qüestió sempre... hi ha dinàmiques diferents en el tema dels vots. La qüestió, doncs, estatal pot haver influït en els seus vots a Olot? La qüestió estatal, la qüestió de Catalunya, la qüestió d'Olot, potser... hi ha la incidència de la CUP que es presenta, que no s'havia presentat en aquestes eleccions. Bueno, hi ha una sèrie de factors que influeixen i que, per tant, doncs, passa el que passa. Però sí que nosaltres estem contents, perquè la gent que ens trobem en els actes o pel carrer, etc., que en les tertúlies, doncs, són gent que ens apoyen, que ens diuen, va, endavant, doncs, tireu endavant el vostre projecte, que és molt important pel país i per Catalunya, sobretot. A Olot, l'actualitat, doncs, aquests dies ha passat per, finalment, la votació de les ordenances fiscals, la seva aprovació. Ho va fer l'equip de govern amb únics vots favorables dels seus 11 regidors. El PSC, finalment, després de baixar aquest augment del 14% que, doncs, es preveia per l'impost de béns immobles, que va ser finalment un 4% per la pressió ciutadana, el PSC va decidir, doncs, votar-hi en contra. Com valora el funcionament o la qüestió de tot plegat, com s'ha succeït, no? Com l'equip de govern, doncs, ha decidit fer alguns passos enrere, ateses les signatures ciutadanes, la pressió que s'ha viscut en els dos plens en què s'han portat a aprovació, quina valoració en fa el PSC de tot plegat i també, doncs, per què o motiva aquest vot contrari, finalment. Comencem pel final. Nosaltres votem contràriament perquè nosaltres clarament ho tenim al nostre programa electoral. A més, jo vaig ser molt clar en el debat de televisió i de ràdio, en el teatre, i vaig dir el PSC no apujarà la pressió fiscal en aquests 4 anys. Per què? Venim d'una època de crisi important, estem potser començant una altra, segons diuen els analistes internacionals, per tant no són moments per fer unes puges molt sobtades d'impostos. En tot cas, hem de pujar el que és l'IPC i ja està, com fa qualsevol empresa, qualsevol família, etc. No? Per tant, aquesta pujada sobtada que fa l'equip de govern, bueno, ells argumentant que tenen una pujada del cost del personal del capítol 1, etc., etc., doncs, bueno, fan aquesta pujada sobtada, suposo confiants també per l'ampli suport que tenen a les eleccions municipals i altres aspectes, doncs fan aquesta pujada que no toca. Ells diuen fer una pujada a la legislatura, pujarem un 14% i ara pujarem més els impostos en tota la legislatura. Però no toca perquè, bueno, ja es va veure la reacció. Jo li vaig dir a l'alcalde, em sembla que us equivoqueu, aneu malament perquè això no, en aquests moments no toca, la gent no ho podrà pair bé, etcètera, etcètera. El que estem fent cada vegada és empobrir més les empreses, perquè nosaltres vam fer un estudi, que el vaig explicar en el ple, d'agafant un negoci, un senzill, de la ciutat, o un comerç, un bar, o un restaurant, etcètera, que hi hagi un autònom i una persona contractada. Doncs vam
comptabilitzar, però ben fet, a nivell d'un gestor que ens va assessorar, etc., allò, els costos que té el gas, la llum, el telèfon, els costos de gestoria, la seguretat social, els sous, els impostos, no? Els lloguers, etc., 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 i per tant comptabilitzàvem gairebé 6.000 euros al mes que tenia que una persona, per aixecar la persiana que en diguem, no? Doncs ja tenia que pagar 600 euros al mes de factures, no? de costos, no? Per tant, què havia de fer de calaix? Quan ha de facturar de calaix? No? I es veu que això, que molta gent no acaba d'arribar, i a més doncs, que surti l'Ajuntament després digui no, pujarem un 14% les deixalles, que els paguem tots, no? Que sí que no hi ha pas ningú que s'escapi, i l'IBI, que també el paga tothom, perquè si, home, diu no, és que hi ha gent que no és propietari i per tant no paga l'IBI, però bueno, quan el propietari el que fa després és repercutir-ho en el lloguer, en el llogater, per tant, si aquesta persona que té un comerç té el local en lloguer, per tant, també pagarà el 14% que li pujarà de l'IBI o efectes doncs, de puja de lloguer. No? Per tant, doncs, tot això els hi vam explicar, i ho vaig explicar a l'alcalde, i ho vaig explicar a l'equip de govern, per mi us equivoqueu, i no, jo no ho faria, però bueno, ho vam tirar endavant. I la prova és que en dos dies una persona que fa una moguda a nivell de whatsapps, etc., aconsegueix 2.500 signatures. No és una cosa de dir, no, és que aquí han influït molt els partits polítics, que de l'oposició, etc. No, escolta'm, és una cosa que surt i en dos dies... Per què? Perquè hi ha una inquietud realment de la població que no ho accepta i que és normal. Estem davant d'una relació diferent pel que fa a política Ciutadans, perquè, com vostè diu, en un parell de dies doncs, es va poder mobilitzar a través de les xarxes socials doncs, una resposta que va arribar a superar la majoria absoluta que d'entrada tenia l'equip de govern, el Lot. Bueno, això també ens indica que la gent, quan vota, no mira els programes electorals, no? Perquè si hagués realment mirat els programes electorals, tots aquests 2.000 i pico de signatures, que alguns segurament que van votar a l'equip de govern, a Junts per Catalunya, doncs no els haurien votat, segurament, no? Perquè anava una mica en contra de les seves idees o la seva manera de pensar, no? Bueno, la gent vota per inèrcies o pel que sigui, i ara també hi ha uns fenòmens d'aquests, degut al que passa a Catalunya, etc., doncs que la gent potser és més espontània, surt més al carrer i protesta ràpidament. La pujada de l'IBI, per això, no estava en el programa de Junts per Catalunya. La pujada de l'IBI, ells en lloc deien que no pujarien els impostos, eh? Això no ho deia ni Esquerra, ni la CUP, ni els únics que ho deien, ni nosaltres, en el programa electoral. Vostès que van fer, doncs, això, uns comptes alternatius, els van fer per als pressupostos, fins i tot, no? Sí, també, ordenances... perquè nosaltres no fem demagogia, Això, sí. Que quedi clar. Nosaltres li demostrarem a l'Ajuntament que sense pujar els impostos, sense pujar els impostos, també podem treballar per la ciutat i podem treballar sense perjudicar els serveis bàsics. I per tant, què fem nosaltres? Fem un pressupost alternatiu. Però quines ordenances fiscals haguessin dissenyat? Perquè si no pugen la pressió fiscal, com pretenien doncs, recaptar més? O no era moment de recaptar més a les arques de l'Ajuntament? No és un moment de recaptar més. És a dir, en tot cas, el que hem de fer és mirar per on passen els diners que entren a l'Ajuntament i buscar allò, abaratir costos, no? Baixar els costos. Com? Bueno, per exemple, dèiem, baixem un 10% el pressupost de cultura, baixem un 20% el pressupost de la festa major. Bueno, tindrem menys concerts, dos o tres menys, bueno, els tindrem, però escolti'm, però així evitarem la pujada d'impostos, no? Baixarem doncs, un 10% el pressupost, per exemple, de fires i activitats del carrer. Bueno, doncs tot això comptabilitzat, es demostra que es pot fer un pressupost sense pujar els impostos, sense pujar la càrrega fiscal. En el tema sí. d'escombraries, que per exemple aquest també és un tema que m'agrada tocar, no, nosaltres diguem, no volem pujar la càrrega fiscal, és a dir, no pujarem la taxa. Per què? Perquè el que volem és que en tot cas tothom entengui que ha de reciclar. Si reciclem més... Si reciclem més, si tots els ciutadans col·laborem i reciclem, tirem les ampolles de vidre en el contenidor de vidre, tirem el plàstic en el contenidor de plàstic, tirem la matèria orgànica, etc., el cartró i el paper en el contenidor blau, tot aquest material, primera, no entrarà en l'abocador del Clot de les Mules, no entrarà a l'abocador, per tant, no pagarem taxa d'entrada d'abocador d'aquest material, i segona, també, no perjudiquem tant la natura, perquè anem posant escombraries en un espai doncs, natural que anem perjudicant la natura. I per altra banda, tot aquest material, vidre, cartró, plàstic, envasos, tot això ens ho venem l'Ajuntament. És a dir, tot el que passa al camió ho recull, amb el camió de vidre, doncs tot això es ven. Per tant, si venem molts de productes d'aquests, farem més diners i no hem de pujar la taxa. És que això està claríssim. Molt bé. Ha parlat de cultura, ha parlat de festes majors, on es podria mirar de rebaixar aquest 10% d'aportació. Pel que fa als barris, l'equip de govern proposava entre
propostes de medi ambient, estructurals, 1.900.000 euros per als barris, i aquí també afegien possibles aportacions per adquirir el sòl, diguéssim, i posar-lo en joc, deien ells, per els promotors immobiliaris. Vostès tenien una proposta inclús més ambiciosa pel que feia a l'adquisició, que era adquirir pròpiament la finca i després veure què s'hi feia. Es pot, amb uns pressupostos que no augmenten la pressió fiscal, tenir aquests diners per poder jugar a nivell immobiliari també al nucli antic, per exemple? Sí, tenim una empresa pública que es diu Wosa, que en tot cas nosaltres proposàvem que aquesta empresa comprés cases que estan en molt mal estat al barri vell, que els propietaris que tenen aquestes cases no tenen poder adquisitiu per poder-les arreglar, per tant, doncs, que els compri l'Ajuntament, farem un favor, els enderroquem o els rehabilitem, depèn de les situacions, i fem pisos socials, diguéssim, pisos que puguin llogar la gent jove que es vol emancipar, la gent treballadora que no té vivenda o que li costa molt trobar vivenda, etc etc. Per tant, busquem, fem aquest tipus. Això no cal que surti dels pressupostos directament. Podem fer crèdit, tenim encara possibilitats de fer endeutament de crèdit. Per tant, és com una empresa privada. Invertim, comprem el solar, construïm, i llavors, com que ja llogarem, ja cobrarem el lloguer d'aquests pisos, per tant, ja tindrem una entrada de diners per pagar l'amortització dels crèdits. Això l'Ajuntament sempre té més joc, perquè pot buscar maneres doncs, de reduir els costos del que són aquestes edificacions, no pagarà llicència d'obres, per tant, té moltes entrades, té moltes possibilitats de treballar amb uns pressupostos més ajustats i, per tant, poder ofertar uns pisos en condicions per a la gent que els demana, perquè actualment a Olot tenim molta demanda de lloguer de pisos. No? La gent jove no troba un lloguer adequat. Sí que hi ha lloguers cars, però, esclar, la gent jove cobra pocs diners. Actualment estem amb sous minoristes, no? Mm-hmm. I, per tant, si tens un sou d'aquestes característiques, no pots anar a buscar uns lloguers de 600-700 euros, perquè, esclar, se'n va tot per lloguer. Per tant, hem de buscar uns lloguers socials, 400-500 euros, i, per tant, a partir d'aquí nosaltres, l'Ajuntament, doncs, cobrarà aquests lloguers, que ja n'està cobrant de lloguers, ja en tenim de borsa d'habitatge. Per tant, doncs, i aquests lloguers serviran per pagar les hipoteques que haurem fet l'Ajuntament o els crèdits que haurem fet per construir aquests edificis. Mm. Per tant, això és una, penso que és una jugada que és interessant que la puguem fer i la puguem fer amb amplitud, perquè a més d'aquesta manera rehabilitem el barri vell, posem vida al barri vell, bueno, són moltes connotacions que conflueixen en un espai. Molt bé, la qüestió en tot cas de la rebaixa de l'IBI respecte al que preveia l'equip de govern l'obliga a revisar el pressupost que tenia pensat, ara properament el presentarà, no sabem si en el proper ple, en tot cas en els pròxims dies, intentaran fer-ho abans de l'acabament de l'any, i vostès que doncs, han dissenyat aquest pressupost alternatiu, si en vol acabar, hem parlat d'habitatge, hem parlat de partides a nivell de cultura, si vol acabar d'explicar quin és doncs, el pressupost que teníem previst, l'equip de govern preveia, amb el 14% de pujada de l'IBI, doncs, unes aportacions que superaven el 1.700.000 euros pel que feia a serveis socials i educació. Sí, és evident que serveis socials i educació no es poden tocar, són serveis bàsics per a la ciutat. En tot cas, podem millorar el que és la gestió del servei social, això penso que sí que es podria millorar, i en tot cas sí que podem retallar en cultura, podem retallar en festes, podem retallar en fires, podem retallar en diferents aspectes del funcionament de la ciutat, inclús en jardineria, si m'apura, no? Vull dir, aquests jardins que estan penjats en faroles potser no cal, perquè allò ocupen una mà d'obra important, s'han de regar a l'estiu, és complicat de gestionar, potser doncs, hi ha aspectes d'aquests que potser els hem d'anar adaptant o d'anar reduint, i per tant, però invertint més en aspectes que la ciutat sí que ho necessita, no? Clavegram, hem d'invertir en millorar la via pública, que tenim uns carrers que s'estan deteriorant moltíssim perquè doncs, va ploure, doncs, ara no ha plogut, però va ploure la tardor passada bastant, bueno, hem de millorar l'Avinguda de Sant Jordi, que ens hi han compromès els diferents partits, hem de millorar potser l'Avinguda Pere Badosa, que actualment doncs, també és una avinguda que està allà davant de la connotació i del càmping de les Tries, molt deteriorada. Bé, hi ha molts aspectes de la ciutat que nosaltres també posem un pressupost d'inversions que diguem que s'han de millorar i s'han d'arreglar. M'ha parlat de fires, ja fa algunes setmanes que van passar, però es va celebrar fa poc, relativament poc, la Fira de Sant Lluc. Des del PSC doncs, reclamaven i tornaven a reclamar aquest any la portada de la Fira Ramadera al Passeig de Sant Roc. Sí. Finalment,
va ser el final petit. Com valoren des del PSC doncs, aquesta ubicació de la Fira Ramadera i econòmicament doncs, què comporta doncs, la Fira de Sant Lluc, no? Aquella inversió que se'n fa, el retorn de la mateixa, amb aquest nou format doncs, que li ha volgut donar a l'equip de govern tot el centre Fixi's, de la ciutat. Fixi's, ja estem parlant d'un altre cost addicional, és a dir, vam muntar la Fira de Sant Lluc, la Fira no, vam muntar una exposició de bestiar, allò no era una fira, vam muntar una exposició de bestiar al mig del final petit. Però per fer aquesta exposició de bestiar va haver de muntar una carpa, tota una sèrie d'equipaments, perquè a més al final petit està, els hi vam dir, escolti'm, que allà no podem embrutir, que hem reclamat als marxants que fessin bondat, que no embrutissin les terres, perquè han fet nou, que no el taquin, etc. Per tant, va haver de buscar unes mesures importants per no tacar el terres. Va, tota una sèrie de costos que anem a afegir en aquest capítol que dèiem. Si muntem la Fira Ramadera al Passeig de Sant Roc, que és on havia estat sempre, abans de posar-la a la plaça de Braus, o allà a Can Mercè, als escolars de Can Mercè, doncs que això l'Estanis, com a regidor de promoció de la ciutat, tenia molta mania de portar la fira al centre perquè la gent es quedi al centre, etc. Però això és una equivocació, perquè la fira, on han d'estar els animals, han d'estar en un espai agradable per a ells, i que els ramaders puguin carregar i descarregar bé, que no malmetin, etc. Per tant, el passeig de Sant Roc estava perfecte, no? I per tant, nosaltres li vam reclamar, escolta'm, torna la fira al passeig de Sant Roc. El que van fer l'altre dia per Sant Lluc era un certamen, una exposició de bestiar, no era una fira. Sí que hi havia les parades dels productes que també sortien d'aquelles explotacions. Això ja ho havien fet per la Fira de Sant Lluc, quan estava allà a l'estació, ja ho fèiem, ja hi havia una exposició d'animals a dalt, hi havia les parades, etc. Hi havia la Fira de Tenerife i el Passeig de Barcelona, era un model que ja funcionava bastant bé. Però nosaltres li diem, escolta, porti altre cop la fira a Sant Lluc i parlem amb els ramaders, que portin bestiar i que hi hagi realment ambient de fira i ambient de compra i venda de bestiar, que és el l'essència de la fira. També dèiem que no ens agradava passar al cap de setmana, que volem, nosaltres reivindiquem que la fira es faci per Sant Lluc el 18 d'octubre, com es fa la fira d'Espinavell el 13 d'octubre, o la fira de Santa Teresa a Ripoll el dia 15, etc. Per tant, el dia 18 d'octubre, l'Olot és important, fira de Sant Lluc. Després de la fira de Sant Lluc, acabem de celebrar el Lluernia, el Festival Lluernia aquí a Olot. Futurament doncs, vindrà la Fira Origen, el Festival Veus, la Fira i la Mostra del Pessebre. Creuen des del PSC que també els costos, la inversió per a aquest tipus d'esdeveniments també s'haurien de racionalitzar o correcte, abaratir? Correcte, a la Fira Origins li hem dit mil vegades, fes-la cada dos anys. La majoria de fires professionals es fan cada dos anys, ja no es fan cada any. Cada dos anys, i a més a més li dèiem amb les Tanis, escolta, a més, en lloc de fer-la dissabte i diumenge, s'ha de fer dissabte, diumenge i dilluns. Per què? Perquè el dilluns és el dia que els restauradors tenen festa, la majoria de restaurants estan tancats, per tant, és el dia que ells podran venir a Fira Origins a fer fitxes i que els expositors realment de productes podran fer relacions realment directes amb els restauradors, que són els seus teòricament clients, i per tant hi haurà un ambient de fira i de fitxa i de negoci. No? Ara el dissabte i diumenge es transforma en una fira tast, diguéssim, la gent va allà a tastar un producte, però no hi ha realment un ambient de negoci. Per tant, fira cada dos anys, estalviem molts costos i a més allargada el dilluns pel sector professional de l'hostaleria. El Festival Veus de Nadal, per exemple, allò que va començar amb una cosa d'aficionats que vindrien aquí, que no cobrarien, etc. Tenim un pressupost molt important també per aquest festival. Molts d'aquests grups corals cobren i, per tant, també estem pagant. Sí que és, clar, és molt maco anar fent coses, no? Ara aquí al Festival Veus, entrada gratuïta, sí, doncs clar, llavors hem de pujar l'IBI al 14%, és clar. Qui vol, vol i vol. Jo, en diferència nosaltres de l'equip de govern, nosaltres ens estimem més donar la canya, això ho deia l'Evangeli, no? És a dir, donar la canya, és a dir, muntar infraestructures per la ciutat que serveixin per la ciutat i per les entitats i per tothom. No donar peix, l'equip de govern està acostumat molt a donar peix, a donar allò, subvenció aquí, subvenció allà, la fira aquí, la fira allà. No, escolta'm, el que és important és muntar una ciutat pel futur, no? I per tant hem d'invertir per la ciutat. En el ple de les ordenances fiscals no només es va portar aprovació a això, sinó es va d'alguna manera doncs, donar un pas més per engegar del que serà doncs, la construcció, el projecte de l'Espai Cràter, de les al·legacions que va presentar el PSC. L'equip de govern ha tingut en compte ampliar la zona de lavabos, però per exemple no ha tingut en compte doncs, suprimir l'auditori que els hi demanaven, no ha tingut en compte també posar una cafeteria, sí que estan molt amb vostès que s'ha de fer un estudi de mobilitat, d'accés fins al recinte. Com valoren no? la resposta que doncs, l'equip de govern ha donat a les seves peticions des del PSC? Aquí també s'equivoquen, i per dues partides. Primera, diguem, estem en rescissió, per tant hem de fer estalvi a l'Ajuntament, no?
no anem a muntar un auditori dins l'Espai Cràter per 100 persones, un auditori amb les butaques, no sé què, amb un equip de so, de sonoritat, etc. Quan tenim a l'entorn de l'Espai Cràter, doncs tenim el Turín, tenim l'Arxiu, tenim l'Ajuntament, tenim el Casal Marià, tenim diferents espais per fer conferències i per fer congressos i per fer qualsevol tipus d'actes, no? Per tant, no cal allà dintre, en un soterrani, muntar un auditori. A més, un auditori que segurament que funcionarà en hores que no funcioni l'Espai Cràter, perquè l'Espai Cràter és un museu doncs, que s'obrirà, tancarà a les 6 de la tarda, segurament a les 7. Si hem de muntar un acte a les 9 del vespre, haurem de fer venir els conserges, haurem de pagar hores, etc. Per tant, anem a racionalitzar, siguem tinguem més idea en aquest sentit. I per altra banda, home, som l'únic grup, també Olot en Comú ho apoyava, que apoyem aquest projecte perquè el teníem al nostre programa electoral i ho seguim fent, només faltaria. Però, escolti'm, si els hi presentem al·legacions, pactem i negociem i, per tant, el que hauríem de tenir una mica de mà esquerra per dir, escolta'm, va, treballem aquest projecte conjuntament, per tant, anem amb una i va, acceptem les vostres al·legacions amb la majoria, amb el que puguem, no? I, per tant, això penseu que no s'ha fet. I per això nosaltres en el ple vam votar en contra perquè no ens van acceptar les al·legacions més importants que presentàvem, però sí que nosaltres, en aquest aspecte, estem a favor de l'Espai Cràter, pensem que és una bona inversió per la ciutat i que té que anar bé per la ciutat. Per tant, no canviarem d'opinió. És a dir, ho tenim en el programa electoral, ho tenim fa 4 anys, ho tenim fa 8 anys i no canviarem d'opinió, només faltaria, perquè som coherents amb el que hem posat i el que hem estudiat, però sí que ens agradaria fer una cosa més racional, amb menys costos, etc. Els ciutadans, quan escolten la qüestió de les ordenances fiscals, dels pressupostos, posen aquest any molt en relació aquesta infraestructura amb els comptes. Des del PSC creuen que és justa aquesta relació, o sigui, també s'ha volgut, encara que ens repeteixen des de l'equip de govern, que només és un 20% que s'arribarà a pagar del cost d'aquesta infraestructura, com és l'equipament de l'Espai Cràter, condiciona d'alguna manera aquest equipament també als números? Condiciona potser en un moment determinat, evidentment, no hem de dir que no, però sí que és veritat que l'Ajuntament, la ciutat, ha de tenir projectes de futur, això és evident, no? com una empresa, com una família, tenir projectes de futur. Aquest és un gran projecte de futur, i a més és un projecte de futur que el tenim pràcticament finançat amb un alt percentatge per Europa, també per la Diputació, i esperem que també vinguin diners de la Generalitat. Per tant, doncs, escolta, ho hem d'aprofitar, i jo penso que si venen tants diners de fora els hem d'aprofitar i els hem d'invertir per la ciutat, que segurament que seran rentables per la ciutat. Per què? Perquè nosaltres pensem que aquesta infraestructura de qualitat, que la té que tenir la ciutat, perquè tenim un entorn de parc natural i un entorn únic en aquest aspecte en tot Espanya, pràcticament, diríem, no? Doncs, excepte les Canàries, que també tenen els volcans molt importants, però, escolta'm, posem en valor aquesta infraestructura i, per tant, hem de donar uns serveis de qualitat per la gent que ens ve a visitar, que puguin tenir un servei de qualitat en aquest sentit, no? I que després vinguin a Olot, vegin l'Espai Cràter, però també puguin visitar la ciutat, que això ens interessa, per tant, és una fórmula de portar gent, un turisme de qualitat, familiar, important, que ve per una qüestió cultural i que després es poden quedar a visitar la ciutat i, per tant, poden entrar a consumir les botigues, els restaurants, els bars, etc. I, per tant, és una manera també que el barri vell pugui reeixir en aquest sentit. Josep Guix, portaveu del PSC a l'Ajuntament d'Olot, moltes gràcies per ser avui aquí i valorar-nos tots aquests aspectes d'actualitat local pel que fa a l'Ajuntament d'Olot. A vostès. Bé, ens veiem dilluns vinent, novament, amb un dels portaveus de l'Ajuntament d'Olot, del seu grup, per analitzar i respondre totes les preguntes que tenen a veure amb l'actualitat a Olot, molt centrada en aquests dies amb les ordenances fiscals i els pressupostos que han d'arribar a aquesta proposta d'aprovació. Els esperem d'aquí una setmana. Adéu-siau.